Amb molt de gust, l'espai de nutrició de Ràdio Caldes. Encetem aquí una nova edició de l'Amb molt de gust, aquest espai on la nutricionista Rosa Maria Espinosa ens parla d'això, dels aliments i avui en concret dels additius. Què tal, Rosa Maria? Hola, molt bé. Què són exactament els additius, abans d'entrar una mica més en matèria? Bé, els additius alimentaris, perquè ens entenguem, són els conservants, els colorants, els antioxidants, etc. Totes aquelles es. Oi que tots porten, Totes aquelles es, sí. Que mira que a vegades hi ha potets petits o aliments d'aquests que estan envasats amb recipients petits i gairebé és més llarga la llista de l'etiqueta de les es que no pas el menjar en si, Sí, i bé, a vegades moltes d'aquestes es, segons com es plantegin, podrien no ser ingredients, perquè a vegades una podria ser, per exemple, el vinagre o l'àcid acètic. El que passa és que, tal com està contemplat amb aquell potet petit, doncs no es pot dir vinagre, sinó que se li ha de dir una amb el número que li correspongui. Ai, per què això? Doncs perquè, de fet, els additius alimentaris no estan contemplats ni com a un aliment ni com a un ingredient dintre d'una preparació culinària, sinó que és una substància que s'ha afegit de forma sempre intencionada. No pot ser allò de, no, aquesta no sabia d'on venia. No. Expressament, exacte, amb un objectiu concret. Això és important, l'objectiu concret és molt important. Es pot afegir en qualsevol etapa del procés de fabricació, de manipulació, d'envasat d'aquest aliment, amb la intenció d'aconseguir aquest objectiu molt concret, que pot ser el de o fer que l'aliment sigui més segur, a nivell de microorganismes, per exemple, que sigui més segur, que sigui més apetitós, jo què sé, els colorants, per exemple, donar-li aquella coloració que potser amb les verdures que abans de congelar-les s'han d'escaldar, potser si han perdut una mica de color, afegir-hi aquest colorant que li doni aquell color que ens digui, sí, mira, són com les fresques. Tenen aquell color verd o aquell color taronja que relacionem amb les fresques. Doncs fer això, que siguin més segurs, que siguin més apetitosos, i en alguns casos on s'hagi perdut valor nutricional, per exemple, com la cocció, com comentàvem, doncs que tinguin aquesta funció d'aportar més valor nutricional. És a dir, que completen el que per un altre cantó es perd, no? Sí. Amb algun d'aquests processos. Exacte, com pot ser aplicació de calor, del fet d'estar molta estona en contacte amb l'oxigen, que hi ha moltes vitamines, per exemple, que es perden en contacte amb l'aire, simplement. Llavors, amb aquesta tendència que tenim tots de preocupar-nos també molt per la salut i que tot sigui més nutricional, doncs també és una de les altres variables que s'espera dels additius alimentaris. Però i realment són necessaris o serien necessaris tants? Perquè, per exemple, comentaves això del color. Sí. Bé, dintre d'una lògica normal també tindria sentit que un aliment congelat, comentaves, tingui un color més apagat que l'altre. No té per què tenir el mateix color fresc, sinó quina diferència hi hauria entre un i l'altre. Sí, amb això es podria crear un debat i hi ha dues coses. Una és això que dius, és necessari o no és necessari? Bé, part del que decideix si és necessari o no és el consumidor. Sí. Per exemple, si hem de triar entre una llet blanca o una llet que s'ha esgrogueït una mica pels efectes de la calor, que no vol dir que sigui dolenta, sinó que pels efectes de la calor hi ha hagut una reacció química, que es diu reacció de Maillard, i la llet s'ha tornat una mica més groga. Posaré un exemple molt clar. Hi ha la llet dels tetrabrics, que és la llet operitzada, la UHT, i després hi ha la llet d'ampolles. Doncs bé, una està simplement esterilitzada, que és la de l'ampolla, i l'altra se li ha fet una esterilització més sofisticada que ha permès que no s'arribi a donar aquesta reacció i que la llet es torni groga. Bé, no sé si ara la gent recorda, però realment la llet de l'ampolla és una mica més grogueta, no és tan blanca com la llet normal. El consumidor què prefereix? Prefereix la llet blanca, perquè ens hem acostumat a aquestes tendències. Ens hem acostumat a que cada cosa tingui el seu color. Una taronja que no és taronja, que té un color més groguet o té un color més pàl·lid, ja no ens sembla tan taronja, llavors ja no la preferim. Però sí, però potser també el consumidor de vegades no té més remei, no?
Vull dir que a vegades sí que el consumidor tria, però no tant. Probablement... A vegades hi ha aliments que acaben desapareixent literalment del mercat i per molt que el consumidor s'empenyi en buscar-los, no els troba, aleshores arriba un moment que ha de claudicar i acceptar el que hi ha. Probablement, doncs, al final hem arribat al punt aquest que comentes. Al principi era que el consumidor demanava allò, però encara tenia l'opció de triar entre les dues llets, i ara hem arribat al punt en què totes les llets són d'una manera i totes són blanques i no tenim l'opció de buscar aquella llet que potser... Clar, de ben segur, si un consumidor responsable i ben informat sap això que tu ara acabes d'explicar, com un exemple, com n'hi poden haver molts altres, doncs tria aquesta llet, precisament perquè té menys processos, però esclar, arriba un moment que la llibertat aquesta de triar desapareix. I no sempre en funció de la salut. Sí, exacte. Parlaríem, per exemple, de l'aigua, no? De l'aigua amb vidre i en plàstic. Amb vidre i en plàstic, exacte. Jo no ho sé nutricionalment, però intueixo que ha de ser més sana la que està envasada en vidre. Sí. Intueixo. Hi ha serioses dificultats per trobar aigua envasada en vidre. Sí, per exemple. També és més car, també hem de crear aquesta consciència de reciclatge, no? Ara ens hem acostumat a crear, plàstic. No, recobrar, perquè recobrar. És una consciència que en ares això que et deia del progrés i de no sé què, s'ha retirat del mercat i s'ha introduït tot això. M'imagino jo que també en ares a un benefici econòmic, no?, d'alguns, i ara ara la feina és tornar enrere, no? Sí, bé, de fet jo també recordo, sortir una mica del tema, doncs que quan anàvem als comerços petitets, a la botiga de baix de casa, quan tu compraves aquella aigua envasada en vidre, retornaves l'envàs i tornaven... Clar, i no només l'aigua, tots els refrescos, anaves i sempre anaves amb la bossa, amb les ampolles, primer buides i després plenes. Sí. I clar, això s'ha perdut i això va molt direccionat cap a la segona qüestió que volia comentar amb això, que és el fet de que cada vegada comprem o anem menys vegades a comprar al supermercat. De fet, hi ha uns estudis fets cada any surten uns estudis fets pel Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació, que ara ja és el Ministeri de Medi Ambient i Medi Rural. Sí, van canviant el nom, també. Sí. Doncs, a veure, hi ha dos estudis. Un diu que, per exemple, el 2004 es dedicaven a la setmana 3 hores i 20 minuts per anar a comprar. Sí. Mentre que la tendència és anar disminuint el temps que dediquem a la compra. Sí? Ara dediquem... A la compra en general o a la compra a grans superfícies? Compra en general. En general. En el 2007 s'hi van dedicar 3 hores, de mitjana, 3 hores i 5 minuts. A la setmana? Sí. L'altre estudi, que potser és més visible, és que, per exemple, és fins al 2006 aquest, però diu que el 2001 es feien 22 visites al mes amb algun supermercat o amb alguna botiga, qualsevol lloc per anar a fer alguna compra. Això com és? Per persona, per família? Com està fet aquest estudi? Està fet per família. Sí. Per llar. Llavors, es feien el 2001 fins a 22 visites al mes de mitjana. El 2004 ja només se'n feien 18. I el 2006 estem parlant de 17 visites al mes. O sigui, la tendència és cada vegada anar menys al supermercat, llavors això en què es tradueix? Sempre parlem de supermercat, no de botiguetes o de botigues. No, és igual, supermercat o botigues. És que, de fet, la tendència també és cada vegada anar més a superfícies grans. Suposo que també va relacionat amb allò que dèiem dels envasos buits, no? Vull dir, com recuperen en els supermercats més grans, com poden fer aquest seguiment d'aquests envasos buits. Bé, el que volia dir doncs, és això. Sí. Cada vegada es va menys al supermercat, a les grans superfícies o a la botiga petita de baix de casa, llavors això en què es tradueix? Amb carros a la compra més grans. No sé si el 2001 igual s'adquirien de mitjana uns 8 articles per carro de la compra, doncs ara estem adquirint uns 9 o 10 articles per carro de la compra. Clar, i aquests articles han de durar més, representa. Exacte, aquí és on volia arribar. Clar.